Diputades, diputats, podem iniciar ja aquesta sessió plenària ordinària. Doncs també constatem l'existència de quòrum suficient i, per tant, en primer lloc, aprovarem l'acta de la sessió anterior. Pregunto als diputats i diputades si tenen algun comentari a fer a l'acta de la sessió anterior. Si no hi ha cap comentari, ni esmena ni rectificació, podem donar l'acta per aprovada i tot seguit demano a Secretaria que procedeixi a la lectura dels punts de l'ordre del dia. Amb permís, senyora presidenta. Darrere de presidència, la Secretaria General, punt número 2, dictamen pel qual es proposa ratificar la modificació dels estatuts del Consorci de la Colònia Güell, aprovada per la Junta de Govern del Consorci en data 29 de setembre de 2017. Gràcies. Hi ha algun comentari? Doncs hem d'aprovar o ratificar aquesta modificació d'estatuts. Demano si hi ha algun vot en contra, alguna abstenció. Doncs queda ratificada. Passem al punt següent. És el punt número 3. Dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat de la modificació de la composició de les comissions informatives i de seguiment de desenvolupament econòmic local i de territori i sostenibilitat com a conseqüència de la comunicació efectuada pel grup polític del PSC-CP i actualització de la composició de les comissions de la corporació. Moltes gràcies. Entenc que aquest és un punt que tampoc no hi ha comentaris per part de les altres formacions polítiques. Hem de donar-nos per assabentat, per tant no cal votació. Per tant, doncs, en aquest sentit, el que proposa el grup polític d'actualització de la composició de comissions és doncs, aprovat. Passem al punt següent. Des de la Direcció de Serveis de Suport a la Coordinació General, punt número 4, dictamen pel qual es proposa ratificar la dissolució i liquidació del Consorci Alfar Centre de Treball del Mar. Gràcies. Algun comentari? La qüestió, doncs hauríem de ratificar aquesta dissolució i liquidació. Primer demano si hi ha vots contraris, abstencions, abstenció de Ciutadans i doncs, vots a favor per part de la resta. Passem al punt següent. De la intervenció general, dictamen pel qual es proposa donar-se per assabentat dels informes de control financer del sector públic de la Diputació de Barcelona, les seves entitats participades i altres perceptores de finançament, així com dels informes de control financer de subvencions, de l'informe de control posterior de l'activitat econòmica i administrativa de la Diputació, així com de l'informe d'avaluació de les condicions de funcionament del registre de factures realitzats l'any 2017. Gràcies. Hi ha algun comentari en aquest punt? Doncs entenc que ens donem per assabentats d'aquests informes que ens han fet arribar per part d'intervenció. Podem passar doncs, al punt següent. Gràcies. Que és el 6, dictamen pel qual es proposa aprovar les instruccions sobre procediments de control intern de la Diputació de Barcelona. En aquest cas sí que cal aprovació d'aquestes instruccions. Entenc que han estat també aquestes instruccions facilitades a tots els grups i demanaria si hi ha alguna intervenció d'algun dels grups. Demanaré doncs, la votació, vots en contra, abstencions, gràcies per part de CUP i Entesa i vots a favor per part de la resta de grups. Doncs procedeix a aprovar aquestes instruccions de control intern. Passem al punt 7è. És de l'organisme de gestió tributària. Són els dictàmens del 7 a l'11è. Pel qual es proposa l'acceptació de l'ampliació, en el primer cas, de la revocació o modificació de delegació acordada pel ple de l'Ajuntament de Badia del Vallès a favor de la Diputació de Barcelona en relació amb les funcions de gestió, liquidació, inspecció i recaptació de tributs i determinats ingressos de dret públic municipal serà la confirmació i clarificació de l'abast d'anteriors acords de delegació. El 8 és de l'Ajuntament de Castellà del Vallès, la fórmula genèrica de recaptació de tributs i determinats ingressos de dret públic municipal generarà clarificació i confirmació de l'abast d'anteriors acords de delegació. De Castellbisbal, en mateix sentit, de Monistrol de Montserrat, concretada les funcions de gestió de la taxa per prestació dels serveis de cementiri, i de Montcada i Reixalt, també la fórmula general de liquidació, inspecció i recaptació de tributs i determinats ingressos de dret públic municipals i alhora confirmació i clarificació de l'abast d'anteriors acords de delegació. Moltes gràcies. Hem d'aprovar aquests punts. No sé si hi ha algun comentari per part d'algun grup. Doncs els demanaria la votació. Si hi ha algun vot en contra, abstenció per part de la CUP i la resta doncs,
fem vot favorable i queden aprovats. Passem a l'àrea de Cultura, Educació i Esports. Endavant. De la Gerència de Serveis de Cultura, punt número 12, dictamen pel qual es proposa aprovar una tercera addenda al conveni de cessió d'ús de l'immoble Museu Romàntic Can Papiol, de cessió en dipòsit de la col·lecció d'obra artística del museu i transferència de funcions i mitjans a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, formalitzat en data 17 de desembre de 2002, per ampliar a la unitat 2017 l'aportació econòmica de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies. Si hi ha algun grup que vulgui posicionar-se en aquest punt, hem de procedir a l'aprovació i, per tant, els demanaria si hi ha algun vot en contra, alguna abstenció, doncs s'aprova per part de tots els grups polítics representats. Passem al punt següent. Que és de l'àrea de Territori i Sostenibilitat de la Gerència de Serveis d'Espais Naturals, el punt número 13. Dictamen pel qual es proposa aprovar l'adhesió de la Diputació de Barcelona com a membre del Consorci Centre de la Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya i aprovar el conveni pel qual s'estableixen les condicions d'adhesió de la Corporació al Consorci per un import de 70.000 euros. Gràcies. També hem d'aprovar aquesta adhesió al Consorci i demano si hi ha algun grup que vulgui intervenir. També els demanaré la intenció de vot o posició de vot, si hi ha vots en contra, abstencions per part de la CUP i Ciutadans i la resta doncs, donen la seva votació o el seu vot favorable. Per tant, queda doncs, aprovat aquest punt. Passem al seguiment i control de la gestió corporativa i donarem compte de les resolucions dictades per la presidència de la corporació i presidències delegades, si vol donar lectura d'algun punt. Entenc que han tingut accés a tots aquests dictàmens i, per tant, els demanaria si hi ha alguna pregunta en relació als dictàmens emesos fins al ple d'avui. Si no hi ha cap pregunta, restem, com sempre, a la seva disposició per si necessiten qualsevol aclariment, sigui en seu de plenari o fora del plenari. Passaríem, doncs, a precs, si hi ha algun prec per part dels grups. Senyor Duran, té la paraula. Gràcies, senyora presidenta. Bon dia. En primer lloc, com sempre, doncs, demanar la dimissió de la vicepresidenta cinquena sense atribucions, la senyora Núria Parlon. En segon lloc, nosaltres, vostès saben que hem estat molt crítics i som molt crítics amb la política de recursos humans d'aquesta casa. En el darrer plenari doncs, vam tenir un exemple ben clar mentre s'aprovaven els pressupostos com els treballadors i treballadores de la Diputació doncs, es manifestaven a la porta de Can Serra i abans d'aquest plenari doncs, ens ha fet arribar a nosaltres i imaginem a la resta de grups polítics un acord de junta de personal, que per primera vegada i de forma unànime doncs, han signat tots els sindicats representats en aquesta casa on bàsicament el que fan és exigir el respecte als pactes i acords i a la seva vigència, a més d'exigir una negociació col·lectiva digna d'aquest nom amb garanties no condicionades i sense la intromissió i condicionament de tercers. Nosaltres hi donem la màxima importància a que siguin tots els sindicats que hi hagin recolzat doncs, aquesta petició al govern de la Diputació de Barcelona i esperem que per part d'aquest govern doncs, siguin receptius a les demandes del personal d'aquesta casa. I per acabar, vostès saben que al llarg d'aquest any hi hem treballat molt per intentar regularitzar i posar de manifest la irregularitat de la situació administrativa del Parc Natural del Montseny. Doncs hi havia el compromís d'intentar que abans de l'acabament de l'any doncs aquesta situació estigués resolta. Això no és així. Sabem que hi ha altres actors que hi participen per a la regularització i la defensa del massís i el que fem en aquest darrer ple de l'any és instar la presidència i el govern de la Diputació a que posi tots els mitjans al seu abast perquè aquesta situació d'indefensió, al nostre entendre, doncs pugui ser resolta com més aviat millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Funes, té la paraula.
Sí, gràcies, presidenta. Com hauran vist, nosaltres ens hem abstingut del punt 6 del plenari. No hem fet explicació en el seu moment de vot. En tot cas, l'explicació d'aquest vot té a veure amb el que acaba d'explicar el portaveu de la CUP. Nosaltres, en aquest sentit, li hem fet arribar com a grup una còpia exacta del document que ens ha arribat de la part de la Junta de Personal, que té relació amb el que acabem d'explicar i amb el que estan reivindicant els companys, i demanem que aquest prec consti en l'acte de la sessió, perquè entenem que són unes reivindicacions que tenen a veure amb la situació laboral que viu la casa, que creiem que cada cop s'està complicant més i que no acabem d'entendre els motius. En aquest sentit, creiem que haurem de revisar aquest punt 6 del dictamen que s'ha aprovat amb deteniment, perquè si és aquí on està el problema de la no possibilitat d'aplicació dels acords que fins ara s'estaven duent amb la Junta de Personal i amb la Comunitat d'Empresa en relació a la possibilitat de que aquells beneficis socials que hi havia a la nostra casa doncs quedin congelats, doncs els haurem d'analitzar en detall, perquè ens preocupa enormement la situació que es viu a la casa quan semblava que hi havia possibilitats a setembre de vies d'acord i de resolució de la problemàtica, que entenem que afecta un conjunt de treballadores i treballadors de la casa important, i que tenia molt a veure doncs, amb la història de la casa, amb les possibilitats que també té aquesta corporació de renovar les plantilles, d'intentar facilitar la jubilació de les treballadores que ho volien abans de l'edat de jubilació legal, i amb altres qüestions que fins ara sembla que no s'estan resolent, com l'horari laboral, la carrera professional, un seguit de qüestions que en aquesta casa eren banderes i referents a nivell local a tot Espanya, que entenem que les comencem a perdre, i ens preocupa enormement aquesta situació, perquè a nivell de recursos humans aquesta casa havia sigut referent, i portem uns anys doncs que via Montoro o via immobilisme del govern de la Diputació doncs comencem a tenir la sensació doncs que anem enrere, i això no ho podem acceptar. Per tant, demanem a la presidenta que prengui cartes en l'assumpte. Ho va fer amb l'organisme de gestió tributària quan va caldre, i per tant demanem que l'equip de govern faci un esforç per resoldre aquesta situació, que creiem que té una fàcil solució. Moltes gràcies, senyor García Cañizares. Si vol comentar alguna cosa. Sí, bon dia a tots i totes. Gràcies, presidenta. Comparteixo amb un percentatge molt alt les intervencions que han fet els portaveus dels grups que han utilitzat la paraula. Jo crec que estem a un punt d'inflexió en aquests moments. És cert que hi ha hagut certs desencontres, no a la mesa de negociació, sinó després de les negociacions. Justament avui hi ha una reunió amb la mesa general i hem canviat, i així l'he dit a la cap de recursos humans de la Diputació, hem canviat el sistema de negociació per tal d'arribar a acords i que els acords que es proposen a la mesa i que es prenen tinguin recorregut i no es quedin aturats. És veritat que hi ha hagut un canvi de criteris en alguns aspectes a la casa, i això ens ha fet doncs tenir alguns problemes d'encaix que jo crec que resoldrem per la via de la negociació. Una cosa sí que és important, el fet que estiguem en aquesta situació ve precedida d'una situació que s'ha produït a partir del mes de juliol amb el famós informe de la Sindicatura de Comptes. Però en tot cas, si estem en aquesta situació és perquè hi estem treballant, si no, no ens hi trobaríem. I en tot cas, si contestant al senyor Funes, significa que no hi ha immobilisme, sinó al contrari, voluntat d'arribar a acords. De fet, dijous passat vaig fer una reunió en presència meva amb tots els grups sindicals, i jo crec que es va dir el que s'estava fent, es van donar respostes, va donar la cara al govern, perquè això ho hem fet des del primer dia, i ho seguirem fent d'aquesta manera. Jo entenc que les properes setmanes podrem tancar acords, i acords tan importants com la carrera professional, que feia molts anys que estava congelada i que no s'havia fet absolutament per res, per qüestions relacionades amb la llei superior i amb la llei d'acompanyament del pressupost de l'Estat. Per tant, estem en la via de negociació. Segur, i és evident, que hem trobat alguns paranys i algunes situacions complicades en el camí, però també estic segur que acabarem arribant i tancant acords amb els sindicats a tots els aspectes que tenim oberts en aquest moment. Gràcies, senyor Cañizares. Passem a preguntes, si hi ha alguna pregunta. Senyor Funes, té la paraula. Sí, avui a la Junta de Govern s'ha aprovat el catàleg. Hem conegut d'algunes àrees de la casa que aquesta setmana faran alguna sessió d'explicació del catàleg, de les novetats. Vam veure la comissió informativa, no vull equivocar-me, de territori, on se'ns explicava algunes novetats en el catàleg i tal.
La pregunta és si la resta d'àrees, la resta de vicepresidències pensen fer durant els propers dies sessions per explicar al món local quines són les novetats del catàleg i si no ho pensen fer, doncs els hi preguem que ho facin. Sí, aquesta és la dinàmica que avui mateix doncs, el vicepresident, que ja en la seva informativa va doncs, avançar, doncs, es reproduirà a les diferents comissions informatives. Per tant, ja li avanço que sí. Digui. No, presidenta, està molt bé que ho sapiguem els diputats i diputades, però sobretot ens interessa molt que els tècnics i els professionals dels ajuntaments ho coneguin per una qüestió d'algunes novetats que hem vist en el catàleg en quant a facilitat d'accés i limitacions d'accés, és important que els ajuntaments ho coneguin amb velocitat doncs, per aquells projectes que encaixin els puguin presentar aviat. Molt bé, doncs així ho faran des de la coordinació del catàleg i per tant el vicepresident s'ocuparà específicament d'aquesta qüestió. No sé si hi ha alguna altra pregunta, si no hi ha res més, els emplaço a que si ens volen acompanyar a la trobada que tindrem a 2:15 amb els treballadors i treballadores de la casa per felicitar-nos les festes, aquells que no es puguin quedar doncs, a desitjar que passin unes bones festes en família i evidentment amb l'oportunitat de retrobar-nos el més aviat possible amb un any nou i per tant doncs, que puguem treballar de cara al futur i millorar doncs, la situació de tots plegats. Moltes gràcies.